Me'n entres dins o te'n vas? Pues ni me'n vaig ni me n'entre. Ara, vés a passejar i deixa l'ànima quieta. Jo m'anem a casa. Estàs? I jo també? Bé, anem. Tu dius bé? Doncs jo dic mal. T'has proposat consumir-me, però a mi, plim. Doncs tu a mi, plam. Mira la desvergonyida, quines coses s'ha ensenyat. Jo? Sí, tu. No has après malestretes tot el dia a la música en alt? Faig el que em dóna la gana. Jo el que vull em distrac. Si em donen osa, m'alegre. T'aguantes? I a passejar. Ai, si és que poguera jo, ja hi diria tu, 2 i 2, quantes en fan? Mira. Deixa d'estar, Que ja està bé la cosa. Saps què t'he dit? Que ja està bé. Si poses música per a ballar, què? Estàs graciosa o què? Claro que sí. Posa música perquè em dóna la gana. I en lo que vull, ja t'he dit que em distrac. Si em donen osa, m'alegre. Com t'he dit antes, t'aguantes i a passejar. Ai, pues estaries tu, graciosa, posada en traje de ball, d'eixos que ensenyen les cames i escotar darrere i davant. Com pa tu no he de servir, per això no faig cas. No, dona, no. Pots estar segura de que tal no passarà. Tu ho has dit, no ho manegeu. Santíssima Trinitat. Primer penjar d'un farol que casat altra vegada. Lo que és per aquest costat, res han de tirar encara. L'una de l'altra no fem cas. És més, s'avorrim de veres. I renyint i pleitejant passem a regles la vida. I jo, a gust. I jo igual. Si és l'únic plaer que tinc. Ah, sí? Em volen rabiar. Ai, que ja soc feliç. Doncs jo, quan et poses sofocat i el nas i els morros te s'omplin i em soltes el repertori, ja em tens que ni confitar. Ai. Quan em morirà Roseta d'un estornut o d'un bac. I quan I rebentaràs poder tu? jo empaquetar-te embolicada en un I sac. quan rebentaràs tu? D'un còlic d'aixòs tancats i podré jo empaquetar-te embolicada en un sac. Eixe dia en menge una marisca. Ah, sí? Doncs mira, xica, jo més que siga un polp. Muy de pronto, Neleta, muy de pronto. Tu sí que te n'aniràs davant i que sapigues que pel teu enterro ja tinc traje encarregat. Ai, tu estiraràs la pata. No tardaràs ni mitja. Tan gruixuda, tan pudenta. Ui! Ai, sempre guisant del cap, de l'estómac, del pit, de la gola, dels queixals. Ai, és que no tens ni un òrgan que no estigués tropejat. T'equivoques. Tots els meus òrgans fan música, saps? Sí, música sorda. Oh, chillona! Que això segons el compàs. No vagis tu a figurar-te. Mira, que els bordons s'han afuixat. No, senyora, mira, que en casa sonen. Sí, sonen, però tu no vas. Tu no vais. Si no, mira el que tinc davant. Pues tanques ulls i no el veuràs, pues que tens por. Xica, ves i tira de la mar. A veure si arremullant-te se te refresca la sang. I la consciència. I sobretot la llengua, que bona falta que et fa. Mira, per això este refresquet és el que millor va. I ja me l'estic prenent. Però tu crec que l'arreglo ni en la botiga estarà. Però amb tu no vull parlar. No se me'n vaig a la màquina i solta una barrabassa. Dir que em queixo jo del pit. Quan tinc els pulmons més sants que tu, que tu 50.000 voltes. I si no, vine així. Ja. Vine així i farem la prova, mira. Pega, vine, així, pega. Vine, ve. Que pegue, dius? Que sí, dona, vine, pega, ves, què? Ni res, ni sentir-ho, I què? I en això que has demostrat. Ara faré la prova. Ei, on vas, tu? Poc a poc, animal, on vas? Era perquè et convenceres de la meva sanitat. Mira, veus? Ves si golpeja ta abuela, si és que es deixa golpejar. Pues està poc trastornat. A poc, Doña Rosa,
tu estàs molt equivocat. Ui, Tu estàs molt jo equivocat. estava així, ballant i marcant els passos de la bachata. I tu has vingut a estorbar. Com que t'allargues em deixes. Mira, això no estaria mal si és que sols fores tu la mà. Jo ho atrede. Només soc de la meitat. Deixes 2 habitacions i d'este trosset d'entrar, ja ho sé, xica, ja ho sé. Com que tu eres l'ama de tota aquesta tramitat. La herència del tío Macario va ser lo més extravagant. Mira que deixar-nos a les 2 la casa. Aixina. Ui, el tio Morral. Si un dia ressuscitara i me'l desguera davant, home, li esclafava els morros per dispondre's tan pastró. Doncs jo estic molt satisfeta. Hola. Ai, i ni et compra tu la part, ni vull vendre jo la meua, com que tens llanda. Per allà... Bé, ja hem parlat prou. Te'n vas si te'n vols anar. O fes el que te s'antoixe. Però a mi, deixa'm en pau. 2 anys d'aquesta manera. És que això no es pot aguantar, home. Això no es pot aguantar. Pues no deixes caure. I aleshores te'n vas. Roseta? Roseta! Mira que estàs abusant, I així hi haurà trencades impossibles d'apanyar. Mon germanet Agustino devia estar delirant quan en tu pensa casar-se. Ni no menes aquell sant, No vull, no em dóna la gana. Xitón. També era un germà. Xitón, que a botifarra. Lletja, fea, desgarbà. Oruna, carcamal. Ves i rebenta. Ves i buite, i si no queda't baldà. I a tu, permetisca Déu que t'isca un gra de mal ram. Un parell de golondrinos i una vespera en el nas. Ai, malandrosa, maladona. Corta, descarà! Borruna, carcamal. Ja, mira, no puc passar, me cago en la mar. Te ho he dit, te ho he dit. No puc suportar. Me'n vaig. Mira, tu has dit que també me'n vaig. Ala, adeu. Señorita Nela. Señorita Nela. Señora Rosa. ¿Y algú? Que sóc el cartero. Està bé, tornaré més tard. Bon dia, Nela. Està Rosa per ací? Mira, és que he vingut per a fer la passejada de tots els dies. Bueno, Nela, ja le diràs que està per ací, Adeu. No tinc altra cosa que fer. Han vist vostès, criatura, con la meua cunyaeta? Això és un tir d'escopeta. Un gat inglès. Una miura. Jo? De veres, Jo sóc bona, Dòcil. Decent. I com poden observar, no m'agrada pleitejar. I per això ningú em sent. Però esta Rosa és un soldat d'eixos de cavalleria. Ja se sent. Me'n vaig cap a dins. No vull follons. Bon dia, senyora Rosa. Bon dia. Mire, que així portava una carta certificada. Per la senyoreta Nela.
tendrá que firmar ahí. Y el DNI ahí. Ho sent, tindràs que tornar més tard, perquè ella no es troba en este moment. No està? Pero si solo té que firmar ahí. T'he dit que no està. Torna un altre moment. Val. Ves, tornaré més tard. Han vist vostès, gandulona, més vil, més pilla i més ruca? Ui, això és un tir d'escopeta, una gossa de pressa. Què dic? Una lleona! Jo sóc bona i, francament, sempre trate d'evitar renyir jo i Jesús. Chillar! Chillar a mi en el món ningú em sent, però ella no. Ella és molt mal parlat i com té tanta osadia. Ja torna, Ave Maria, a ser prudent, s'ha callat, s'ha callat. Altra volta estàs així? Doncs m'alegre. Tinc que fer-la encendre en flama. Altra volta el ditxós fallet. Vos de bon humor m'agarra. La paz en el cielo, hace tiempo se acabó. La paz en el cielo, hace tiempo se acabó. Desde que por un descuido niña se coló. Mala tos, és constipat? És a mi qui parla? No, què fa? No sap vostè què fa. Ah, pensava. Contento estar al infierno cuando tú estires la pata y te nombre Satanás, fe matera de la casa. Ai, Ai, Déu meu, el muntó de virus que haurà soltat. pues a mi aquí parla? No, que va, era el nostre senyor. Ah, ja, pensava. Xupa-la deixa. Moral, desagradable. Grosera! M'ha fet mal, Però deixeu-la. ¿Cómo se acuerdan las vidas del marido faltado? ¿Cómo se acuerdan las vidas del marido que falta? Sobre todo en invierno, que son las noches largas.
vostè, com que de baix es cansa. Bé, pues no soltes serretes, deixes que pleguen a l'ànima. Solte el que vull soltar, el que em dóna la gana, perquè ha de saber vostè que ho solte dins de ma casa. El millor serà deixar-ho. Esta dona, què li passa? Ja m'he callat. Ja m'he callat. Ai! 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 I a esta dona què li passa? Ai! Deu que ser com un patacho. Que puja, me fa molesta. Escolte, que té vostè sarnat. Ai, no! Crec que tinc una puça. Què? Que si poguera soltar-te-la. Però, santa dona, si t'expuses a llarga... No vull. No em dóna la gana. Però, Rosa, que no t'arrimes, eh? Solte el que vull soltar. Solte el que em dóna la gana. Mira, mira, solta, mira, mira. Si pareix que m'ha sentit, mira si se m'ha... Si és que ja va matar-la! El que solte, o solte dins de ma casa. No ho dic. Pues si da, pues vinga, que valga. No! No, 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 no! No, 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 no! Que no valga, que no valga, que no valga, que no valga. Ai! Ah! No serà hasta l'última. Per què? Perquè crec que tinc una altra. Ai! Mira, te devia de picar on jo diguera i fer-te una llaga com un patacó de gran. Moral, gandulona des de baixar, grossera. No, no, no! Que no t'arrimes, eh? Ai, Vaig a fastidiar-la i vaig a cantar-li altra vegada. ai. Bon dia, Roseta. Ja estàs per ací? Una altra. És que abans he vingut, però es veu que Nela tenia poques ganes de parlar. Xivata. Anem ara a fer la passejada de tots els dies? Rosa, jo no me n'anava de casa. I sembla estrany que Nela no tinguera ganes de parlar si sempre està disposada. No ho saps? Bueno, és igual. Anem on ara? Anem a la plaça, al mercat, on tu No, vulguis. no, Rosa, no tinc moltes ganes, no en trobem molt afina. Si te sembla igual, anirem més tard, val? No, pues lo que tu me digues. Si no vols anar ara, jo no t'he puc forçar. No res, ja anirem més tard. Val, pues. Adeu, Teresa. Adeu, adeu, Nela. Senyor Rosa? Ui! Però tu... Hola, mare. O sigui, tu què fas així, fill? Què fas Escolta, així? on estan els pantalons que me vas comprar la setmana passada? Els pantalons de la setmana passada estan llevats. Però si no està en brut. Home, no està en brut. Mira, a vosaltres, si no porteu llamparos per les cames, no vos pareix que sigui en brut. Però Està bé. per a planxar. Me'ls vull ficar ara? Pues no estan planxats, fill. Va, anem amb les planxes. A què t'esplanxe jo? Sí. Mone t'ensenyaré a planxar-los. I així no te'ls planxaràs tots els dies, com diu... Tu! Tens la llengua molt llarga. I tu, molt curta. La tinc com dec de tindre i prou. I creu-me, no me la busques. Mira que vas a encontrar-la. I com la portes colar, pot haver una desgràcia. Tens tu molts pocs pantalons. Pocs. De Pocs. 4 parells passar. Sí, però sense mansanetes. I arrugats com una pansa. Arrugats. Es planxes sempre. Arrugats, com tens la cara. Què dius? Arrugar la meva cara? Ara li diria jo, 4 coses ben dites. Però on té la criança? Almenys et penses tu que eres una polleta encara. No sóc polleta, ni sóc gall, que encara no he canviat de raça. I gaste uns bons tacons. Mira, això sí, bons tacons, 2, un en cada pata. Però si no balles res, Vaig aprendre cada setmana. El meu ritme és sensual i destaca a distància. no et facis il·lusions, que ja no eres de batalla. Bé,
Deixemos de confiances. Pren la granera i agrana i neteja per ahí dins, que de segur que te farà falta. T'enganyes? Ahí dins, ho tinc tot, molt net, més lluny que una espasa. Ahí dins, tot va al pèl. Tot va al pèl? Sí, senyora. Doncs, xica, pren cepillo i pentina. O si no, rapat, perquè a juzgar per les puces tens animals d'altra casta. Però què estàs dient? Deslleuada. Creu-me, rapat. Quan tinc jo ma casa, volgueres tu tindre la teua. En eixes habitacions hi ha ordre, aseo i elegància. Sí, i uns flepos de taranyines que són el que té més gràcia. Mala sombra. Quan no et pegues 3 punts a la boca, crec que anem a tindre dansa. Pues tu no estàs pa ballar, bon. Què et queda? El compàs? I prou. El ritme, el compàs i moltes coses que per a ballar fan falta. Però tu què saps si eres més burra que les que van a reata? Mira la catedràtica. Criada a pienso. Però malànima. Em pots comparar a mi? I què seràs tu? Vinga, parla. Ni que fores la sultana del Marajá de Capurtala. No sóc sultana. Clar que no. Me sóc filla de mon pare i de ma mare. M'ho pensava, que no saps que han sigut meus sogres. Si tots li dient el tio trampa. Te vaig arrencar la llengua si ofens a la meva raça. Mon pare era un cavaller. No crec que fer una madama. El que vull és que sapigues. Tot el barri l'apreciava, ja ho sé. Però ell clarament vivia de les trampes. És que això és intolerable. És massa. Sí, dona, sí. Venen rateres i gàbies. Deixes que es gasten de trampa. D'ahir li ve el mal nom. Ui. Ah, va, tenen raó, sí. Era la indústria de casa, perdona. És que estava confundida. Ja ho sé, tu t'ofegues en un got d'aigua. Ja, no, però el que vull és que reconegues que de tu a mi hi ha distància i no convé... Sí, qui seràs tu? Ja ho he dit abans. La filla del tio Trampa! Sí, filla, sí, xilla més fort, per si hi ha algú que encara no ho ha sentit. Llàstima de gripe A, de virus o d'almorrana que t'agarrarà esta nit i te s'endumerà l'alma. I tu en mi. Jo en tu, ni al cel. Què més vulgueres tu? Soc Carmen Lomana. Pues altre. Pel, te lluiria. Claro, però com jo el du curt i no tinc que treure més ratlla, a mi el pèl m'importa molt bo. De modo... Toca la baba i no et vayas a creure una cosa per l'altra. Que jo feia la sort si a casar-me aplegara. No serà, però tindries una dona de sa casa, Bona, honra i treballadora. Sí, claro que sí. I el millor, que no parlara. Pues tu no et quedes curta, Sí, ja ho sé, però és que tu eres molt més llarga. Ton germà era d'una altra casta, altre tipus, altra estampa. Quan ell i jo me n'anàvem de passeig. Ole la gràcia! Clar que sí! De vore de tu només, revolució en tota Espanya. Mira la que borjaques! La senyora del monarca, després d'encendre el foc i de fer fesols en salsa, amb el perfum o de cebes, que a qualsevol, pum, tira d'esquena, passejava por las calles luciendo joyas y galas. Això ho dius tu per enveja, I t'has de morir de ràbia, com els taurins, tia Morral. Crec que le friden l'ala. Grosera, animal, maladona, gorda, carcamal. Alá, digues algo. Ya te corda para lladrarme una semana. Rosa, que bé que ara mon anem a fer la passejada?
Podries vindre... No tinc moltes ganes. Senyora Rosa, ma mare, Oi? Altra vegada per així, fill? dóna'm 10 euros. Que te done 10 euros? Però si fa 3 setmanes que vas tornar el teu sou. Però és que necessita 10 euros. Però ja no te queden diners de lo que tu cobres? Sí, me queden 50 euros. Ah, pues mira, i tens diners, Però canvia. És que si els canviem els gastaré. Però, fill, com... Mira, tira cap a casa perquè això no se pot aguantar. I tu no tens ganes de parlar, però tens que vindre a ma casa que jo sé que vull parlar amb tu. Oh, sole mio, na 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 na. Això sàpies i entengues que a l'ages tinc i hem tingut la gana. Ja ho sé, dona. Tens moltes polseres. Sí, senyora, amb esmeraldes i tot. També tinc anells, cadena i colles. Ah, ui, que bé. Chica, i vos no entens, estos, que llàstima. Ai, que animal grosera! Besa al dimoni, rebenta. I deixa'm tranquil·la. Ve si muite. I si no, queda't baldà. I a tu, permitís que Déu que t'esca un gra de marram, un parell de golondrinos i una vespera en el nas con te didantes. Malandrosa, mala dona. Mira, no me'n vaig de casa. Que no te'n vas? No me'n vaig. Pues mira, saps què? Que ja te podies anar perquè tinc el cap calent i va entrar-me la migranya. Ves amb tu? Estic en ma casa. O no em parles, Ni tu a mi, ni mirar-me, ni paraula. Si vols parlar, mira. Parla, Nessa. Pues si xerres vols, ahí t'és l'altre. Rosa, rubio moreno. Qui ho demana? Cartero. Que vostè esperava carta? Què vol l'importa? I està per vostè, senyoreta Nela. Gràcies, fill. Té que firmar ahí. On? Ahí. Vine que ara sí que no puc passar. Ja està? Demanes més? Ja està. Gràcies. Ah, senyora Rosa, Què? que conveni italià, Ja ho veig, ja. si vol, després em puc passar la carta. Bé, quan vulga. Que vostè ja em cridarà. Bé? Adeu. No l'acabe d'entendre bé. Com en italià? Ah, en italià. Oh, sole mio, que m'interessa. Ai, vaig a buscar-la perquè me la traduïsca. I així no m'enteraré. De qui serà aquesta carteta? I diu que ve en italià? Doncs la veritat és que la curiositat em mata. Qui no s'ensenya idiomes, jo no sé el que es mereix, Devien d'acapolar-nos quan estudiar no volem. Si esta tinguera altre geni, viuria i en un moment me la traduïa, però... Esta que trina, sabeu què? Que no importa. Me oferiré i així no m'enteraré.
Tens interès en llegir la carta? Com? Que si tens interès en llegir-la. Sí, bé, sí. Doncs, si vols deixar-me-la, jo te la puc traduir. M'és igual, Però si tu tens interès, Dona, ja que te ofereixes... per tu, si no, no te n'anaves a assabentar. Ai, a veure. La mia cara amica Rosa. Imprimo, posto, mi scuso per la mia audacia di scrivere. L'indirizzo me lo ha donato la nostra amica Teresa. Ah, Teresa! Respeto di non arrabbiarti con lei. Mira, estimat vol dir que t'ha escrit la carta i que l'adreça li l'ha donat Teresa, la xafardera de la tua amiga. Què tal si te la traduís ja directament? Vinga, que això ho l'entens jo, una miqueta l'entenc. Vale. La direcció, bueno, això, me l'ha donat, que no t'enfades en ella, diu, també. He de dir-te que un any més vaig a passar les vacances al teu preciós poble que des de que el vaig descobrir em va enamorar. Ah, sí? Sí, Però ja fa 2 anys... Vinga! Va, xica, que tinc que traduir-la! Collins! Va passar algo especial. Ens vam presentar. Et vaig conèixer i em va posar com al poble. No sé els teus sentiments cap a mi, però m'agradaria que fossin similars. Mira-la, la mosquita muerta. Bé, no cal que respongues ara. Només cal que quan es veiem al poble em rebres amb un dels teus somriures. Són tan bonics que arriben a enfosquir el sol amb el seu esplendor. Ai! Collí, que cursi. Ja saps, el diumenge arribaré cap al migdia. Si vols, mengem junts i seguim aquesta conversa amb més dolçor, més afecte i més de prop. Caram. Esperant i desitjant ser alguna altra cosa més que amics. Paolo. Paolo Martino Rosso. Molt bé, Mela, molt bé. Això és una escopeta. Ai! És uno que em fa l'aleta. Almenys ja fa 2 anys. Ah, sí? Ai, pues jo no m'havia enterat. I tu què? Vas al poble a la festa? Clar, no tinc que anar. Ui, i si iré demà al primer tren. Quan s'alegrarà de veure'm? I jo ell també, saps? Ah, sí? Ai, quina il·lusió. Ara me'n vaig dins, que tinc que arreglar-me... Vull dir, preparar-me la roba, saps? Caram, però que fort que és això? Què me passa a mi? No em trobo bé. Què tinc? De cop m'he posat malalta. I tu què penses? D'això? Sí? Di? Ah, pues... Dona, no... Jo no et puc aconsellar. Uf, que quan me trobe... Dona, Mira, que tu ja eres major i saps el que et pot convindre. Tira! ja, però potser tu pots... Ai, però que mala que em trobe. Estic marejada, Ui. I veig les pares rodant. Això és que tens el cos brut. Ja veuràs que prompte se te'n va. Vols dir? Clar, Ui, pues és que tinc una angúnia. Ui, on vas? ha fet alguna coseta, dona? No, tranquil·la, que ja m'ho faig jo. Tu, a la teua. Sembla que s'ha impressionat. Escolta, després m'escriuràs 2 lletretes per a que sàpiguen que vaig. Sí, dona, sí, que les escriuré. Claro que sí, ningún inconvenient. Ui, que mal. S'ha posat malalta.
Ja veuràs que pronto se te'n va tot. Ai, que mal me trobe. Què me passa? Que estic aixina. Hola. He vingut a donar la carta a la senyora Rosa. Ah, pues mira, ja has fet tard. Ja l'ha llegida. Però com és possible? Qui li l'ha traduïda? Jo ni l'he traduïda. Quin mal hora ho he fet, però quin manaria a mi posar-me en aquestes coses? Que mal estic. Bé, aleshores ja no faig falta. Adeu. Adéu, filla, adéu, adéu. No, ni tu ni jo li fem falta. Com que hi ha uno que la vol. I ella, mireu-la, a casar-se s'apresta. Pues millor, que es case quan abans i que em deixi l'ànima quieta. Però no, anar-se'n ara, tan de repent, tan a pressa, que no deu ser, que espera un poc, si és que sol fa 5 anys que és viuda. Sí, és que té la sang tan reviveta. Però és bona, és bona. I francament, que se'n vaig a donar pena. A més, que jo no sé viure sense barallar-me en ella. Quan està a prop, la despatxe. I li dic les 1030. I ara, sols de pensar que s'allarga i em deixa papallones a l'estómac. I segur que ja tinc febre, segur. Pues no tinc ganes de plorar. Ai, si ella em veiera, es burlaria, Segur! No. És convenient que no em veja. Pensava que l'avorria, però quins sentiments en per ella. Quins misteris posa Déu en l'ànima i la consciència. Què li passa? Està plorant. Què tens, Nela? No, res. Vete això i veuràs que el malestar se te'n va. Deixa-la ho estar, ja m'ho prendré més tard. Deixa-la ahí. Està trista. Què et passa? Contesta. Que no res, que tu a la teua, ves? Corre, ja m'apanyaré jo. Mira, anem a lo que interessa. Tu no volies que t'escriguera aquesta carteta? Pues dus bolígrafo i paper i te l'escriuré pa que Paolo, Eixe, sàpiga que vas al poble a la festa i que dins d'un temps ja seràs la muller seua. Tu, si ves a dur-lo, arrea. Va, vinga, va. Xica, sí que tens pressa. Ja em perdràs pronto de vista, dona, i tindràs la vida completa. En canvi, jo... Tu què? Vinga, parla, contesta, què? Que em moriré de pena de no tindre prop. Però, Roseta, que no veus que em plore? Ai, eres el meu àngel, Roseta. Pensava que t'avorria i només te tinc volença. Igual que jo. Que estàs contenta? Quan et veig a tu contenta. Ai,
Doncs jo estic molt contenta. Molt, sí? Sí. Doncs entonces, viva la Pepa. Dit això. I don Paolo, que es contente, si vol, en treure la llengua. Si et pareix, les dos juntetes. Sí, sí. Demà, en el poble,